per això, companys, no era això. Així vaig començar el meu discurs a Sant Jaume fa tot just 9 mesos. Avui seré una mica més directe. Sabeu què us dic? Polítics indepes, humilieu la majoria del 52% per fer efectiva la independència de Catalunya. Amb la vostra deriva desacomplexadament autonomista, no ens representeu, no ens serviu. Canvieu ja o plegueu. Benvolguts polítics del 52%, Esquerra Republicana, Junts, CUP. Des de l'1 d'octubre esteu en retirada. Vau fer una declaració d'independència que va creure la gent, però sembla que no vosaltres. Des d'aleshores no heu parat de fer renúncies, no aplicant el mandat de l'1 d'octubre, impedint la investidura del president Puigdemont, aprovant pressupostos d'Espanya a canvi de res, traient l'escó al president Torra i en Pau Juvillà i a tots els que vindran. Des del Departament d'Interior s'han fet acusacions al carrer molt greus, a la gent del carrer, vull dir, identificacions policials sense sentit moltes vegades, demanant penes de presó forassenyades. I sí, tot això s'ha fet des de la Generalitat del 52%, fent de braç executor de l'estat opressor. I jo us pregunto, heu abandonat? Heu abandonat? I jo els pregunto, han abandonat? Doncs no ho sé, que ens ho diguin ells. Però sembla que han abandonat el camí per la independència. Sembla que ho han fet. I sembla que ens han deixat tirats. Companys polítics, companys del 52%, sembla que ho heu tornat a fer. Heu tornat a agafar els escons i ens heu tornat a prendre el pèl. Com vaig dir fa 9 mesos, la gent hem invertit temps i diners, nostres i de les nostres famílies. Hem perdut feines, hem perdut clients, hem perdut parelles i finalment hem perdut la paciència i la confiança en vosaltres. Fa poc, el molt honorable president demanava mobilització. Jo li dic, president, ho farem, ens mobilitzarem, però no per les vostres enredades partidistes. Ens mobilitzarem per fer la independència. L'1 d'octubre va ser per fer la independència, no per negociar un referèndum. L'1 d'octubre era el referèndum i el vam fer i el vam guanyar, o no? Companys, companyes i companys, Un, dos, tres.
Companyes i companys, polítics del 52%, la taula de diàleg, com s'ha demostrat, no existeix, no existeix. El diàleg amb Espanya només arribarà quan els haguem derrotat. Mai abans a les relacions internacionals prevalen els actes per sobre dels drets i dels pactes. No entendre això és renunciar a la mateixa independència de Catalunya. Abans de l'1 d'octubre ens van donar un any i mig per preparar la desconnexió d'Espanya. Han passat 4 anys i mig d'ençà de l'1 d'octubre i no teniu pla per fer la independència ni per desconnectar, ni teniu ganes de tenir-lo. Polítics del 52%, voleu el català protegit? Feu la independència! Voleu diners per sanitat, per educació i per infraestructures? Feu la independència! Voleu Jocs Olímpics catalans? Feu la independència! Voleu aeroport del Prat com un hub? Feu la independència! Voleu negociar? Feu la independència! Fins que no la feu, no podreu fer res de tot això. I el problema és que sembla que us fa mandra i basarda fer la independència. Sembla que viviu molt bé amb sous i dietes estratosfèriques que paguem nosaltres. Fa 9 mesos... Fa 9 mesos vaig avisar, podem estar al darrere vostre, empenyem-vos, com llavors, podem estar al vostre costat, acompanyant-vos, per avançar en el camí cap a la independència, però també podem estar al vostre davant confrontant-vos. No ens ha calgut decidir, no ens ha calgut decidir, vosaltres ens heu confrontat a nosaltres. Ara mateix formeu part del problema, no de la solució. Sou un fre, sou una nosa. I a l'Assemblea estem decidits a assumir la nostra responsabilitat històrica i no es tremolarà el pols, com ja vaig dir, a l'hora de fer el que calgui per fer la independència. Avui, a les 8 del vespre, tindrem la prova del cotó a Meridiana. Repeteixo, avui a les 8 del vespre tindrem la prova del cotó a Meridiana. Ves que no hi hagi més meridianes. Ves que no hi hagi més meridianes. Des de l'Assemblea cridem a totes les entitats de la societat civil independentista que vulguin fer efectiva la independència a que ens vinguin a trobar. Bastim un gran moviment per fer efectiva la independència i fem-nos lliures! Us recordem que un futur ple d'il·lusions i oportunitats ens espera i no pensem renunciar-hi de cap de les maneres. Estiguem a l'alçada del moment històric que ens ha tocat viure i protagonitzar plegats, perquè farem la independència amb vosaltres o sense, però la farem, perquè independència és llibertat i la llibertat només arriba amb la independència. Visca Catalunya lliure! Visca!